Hola, molt bones. Avui aprendrem a jugar al Bitoku, com podeu veure que el tinc aquí al costat. És un joc una miqueta complicat d'explicar, és bastant dens, la preparació també costa bastant, i nosaltres l'hem fet per modalitat de 4 jugadors perquè és el que més ens agrada. Si voleu jugar amb 3, 2 o en mode solitari, simplement el que heu de fer és buscar les instruccions, què és allò que canvia, que és molt poqueta cosa. Bueno, en mode solitari realment canvia bastant, però amb 3 i 2 realment és poquet. Dit això, anem a l'explicació. No és curta, ens sap greu, hem intentat fer-ho el més breu possible, però creiem que és suficient com per poder aprendre el joc. Així doncs, som-hi! A una partida de 4 jugadors agafarem els espais que estiguin en buits i col·locarem per la part on hi hagi més quadrats. En aquest cas tenim 2 i 3, doncs com que és 4 jugadors, 3. I el mateix amb els altres apartats, anem-los a veure. El mateix amb l'apartat de les roques, també amb l'apartat de les libèl·lules i el de sota també, quan més quadrats millor. I el mateix passa amb l'apartat de les construccions i l'apartat de les joies. En aquests apartats de les aigües col·locarem una fitxa d'aigua a l'atzar i al costat un saquet del nostre color, fent tot una pila. En una partida de 4 jugadors agafarem la fitxa aquesta i la ficarem en la cara de les 4 banyes. Si fóssim menys jugadors, doncs giraríem la fitxa en el cas de 3 o giraríem el taulell en cas de 2 jugadors o d'un jugador. A més, la fitxa del gran esperit el ficarem aquí a l'inici, on hi ha el dibuix del gran esperit. Això anirà avançant també al llarg de la partida. I aquí tenim la de la pagoda, que també la fiquem a la pagoda i que també anirà avançant al llarg de la partida. Després ho expliquem. A tots els espais aquests d'aquí li ficarem una carta de yokai i en horitzontal ficarem una carta de Bitoku, també a l'atzar. Com podeu veure, tenim toris que tenen una A i també en tenen uns altres que tenen una B. Haurem de ficar en els espais corresponents un a l'atzar d'A i de B. En aquest cas és B, doncs en fico un a l'atzar a la B. I al costat en tenim un d'A, que també el ficarem a l'atzar. I així els 4 espais. Aquest espai d'aquí l'omplirem amb tot de pedres a l'atzar. Aquí omplirem amb libèl·lules a l'atzar i farem 2 muntanyes, i el mateix farem aquí amb aquest tipus de peces. Omplirem tot i farem 2 muntanyetes. Omplirem les caselles amb cristalls a l'atzar i farem 2 muntanyetes, i el mateix farem aquí amb els castellets. Els ficarem tots a l'atzar amb 2 muntanyetes, però alerta, si ens surt un castell de color lila amb floretes lila, el traurem, només es fan servir en partides de menys jugadors. En aquests espais d'aquí no jugarem res, no hi ficarem res en la preparació, a no ser que juguem amb una quantitat de jugadors més petita que 4. Segons com, hauríem de col·locar aquestes fitxes. Col·loquem aquí al centre aquest fes de cartes, però sobretot aquest fes de cartes no l'utilitzarem, perquè només és per partides d'un sol jugador. Ara anem a la preparació de cada jugador. Cada jugador tindrà un taulell com aquest, i segons el color que sigui agafarà una banderola. Per exemple, el jugador lila agafa una banderola i la col·loca aquí. Agafarem els daus del color del jugador i els ficarem en ordre, amb el número 1, el número 2 i el número 3, i el col·locarem en aquestes primeres caselles d'aquí. A cada jugador se li repartiran les seves cartes de yokai. Per saber què són les seves cartes de yokai, simplement ens hem de fixar que sota hi ha el dibuix de la seva bandera i el seu color. En aquest cas el lila doncs, té les cartes amb el logo lila. Les agafem i ens les guardem a un costat. Col·locarem les nostres fitxes de pelegrí aquí sota de cada un d'aquests quadrats, amb la cara dormint, perquè tenen 2 cares, té la cara de despert i la cara dormit. També ho col·locarem en aquests 3 espais d'aquí, com podeu veure, i finalment 3 de desperts, atenció, desperts, en aquest apartat d'aquí. Col·locarem els edificis damunt de cada apartat de la part de sota del taulell, agafem la nostra fitxa de jugador i una la col·loquem en el nostre propi taulell, que és aquest d'aquí. Una altra la col·loquem a el que seria la casella 0 de punts, tots els jugadors han de fer el mateix, i ara una fitxa aquí en un d'aquests 4 espais, ja que això és l'ordre de jugadors. El primer serà aquí, el primer jugador aquí, el segon jugador aquí, i anar fent. A cada jugador li donarem un amulet, un jade i un tros de fusta, i se'l guardarà en un costat. A més, també agafarem una de roca, com la que havíem col·locat en el taulell, i la ficarem al màxim de l'esquerra d'aquestes caselles que hi ha. També cada jugador agafarà una carta d'aquestes de les visions i se la guardarà en un dels costats del taulell propi. Finalment agafarem una libèl·lula a l'atzar i la col·locarem aquí en el primer espai, panxa en l'aire. En un costat de la taula deixarem les reserves de fusta, de pedra, de sake, de jade, la dels amulets de 1, 2 i 3 graus,
fitxes d'anul·lació i cartes de yokai i d'esperits. Amb això ja tindríem la preparació per poder jugar al Bitoku. També, si ho voleu, cada jugador pot tenir una fulla de reglament pròpia per consultar qualsevol tipus de dubte. Ara sí, anem a veure com es juga al Bitoku. Una partida de Bitoku comporta 4 anys, que estan dibuixades amb aquestes 4 rodones. Quan anem al primer any, el que farem és passar per les 4 estacions, que les assenyalarem amb la pagoda. Tenim la primavera, l'estiu, la tardor i l'hivern. Quan acabem l'any, això torna al principi i avancem un any més. I així fins fer tots els anys corresponents, i a l'última secció, que és aquesta que tenim l'arbre aquí, el que fem és comptar els punts per veure qui ha guanyat. Comencem la partida a la primavera i movem la pagoda a la secció de primavera. Cada jugador agafarà les seves cartes, n'agafarà només 4, la resta la deixarà apartada. D'aquestes 4 se'n quedarà 3, les que vulgui, i la que quedi la descarta. D'aquestes 3 se les guarda. Una altra cosa que també farà és que en el cas que tingués diamants en aquestes seccions d'aquí, podria aconseguir el seu benefici. Ara al principi no en tenim cap, però al llarg de la partida en tindrem. I quan tornem a la primavera, podríem aconseguir el benefici d'aquest apartat. Anem a l'estiu. A l'estiu podem fer 4 coses. La primera és col·locar uns yokais. Nosaltres tenim aquestes cartes, podem agafar-ne una i col·locar-la en qualsevol dels 3 espais. Per exemple, la col·loquem aquí. En el moment de col·locar, el que farem és alliberem el dau, que alliberar el dau vol dir que el dau puja fins aquí dalt, i fem l'habilitat que ens posa a sota automàticament. Ara no explicarem què vol dir, ja ho veureu més endavant. I en el cas que aquí tinguéssim un cristall de color rosa, que no el tenim ara mateix, però si el tinguéssim, faríem també la seva habilitat de forma opcional. La segona acció és agafar un dau alliberat i col·locar-lo en un bosc. Els boscos són aquestes zones on hi ha els quadrats vermells i que sota hi ha un seguit d'habilitats a aconseguir, uns quadrats i la zona de riu. Per tant, en tenim 5. Tenim aquesta, la del costat, és una altra zona de bosc, encara més al costat, que tindríem aquestes dues d'aquí, i finalment una molt més central, que la tenim bastant amunt, que és aquesta d'aquí. Per tant, el dau que nosaltres teníem amb el número 2 en aquell moment, el podem col·locar en qualsevol de les seccions d'aquestes vermelles. Anem a mirar casos de col·locació. Nosaltres teníem un dau amb el valor 2, és important no canviar els valors que agafem dels daus alliberats, i el volem col·locar en un dels boscos. En aquest cas el volem col·locar en aquí, és igual en quina posició. En aquest cas el podem col·locar-lo perquè el nombre que nosaltres tenim, que és el 2, és igual o superior al que ja hi havia. Si aquí hi hagués un 3, per exemple, no podríem col·locar aquest dau, però en aquest cas és el mateix número, per tant sí que podem. També podria haver-hi un altre dau del nostre color, no passa res que hi hagi més un dau del nostre color. I de què ens serveix ficar el dau en aquest espai de bosc? Doncs mirem, a sota tenim un seguit de recompenses a aconseguir segons el nostre valor del dau. Nosaltres podem ara amb un 2 arribar a la recompensa de l'1 i la recompensa del 2. Les altres no podem fer-ho perquè ens falta més valor de dau. Anem a mirar què són aquestes recompenses. En aquest cas, la primera, hi ha el dibuix d'aquest esperit, amb un arbre amb una fletxa baix. Vol dir que en aquest bosc podem moure un esperit. Anem aquí baix, veiem els esperits que s'han mogut una miqueta, són una mica trapelles, i podem agafar l'esperit del nostre color i moure'l una casella. Per què serveix això? Perquè si veieu hi ha diferents caselles i al final de la partida, segons la posició que estem, per ficar un supòsit i ho fiquem així, el primer jugador guanyarà 6 punts, perquè les carpes de color lila són punts al final de la partida. El segon jugador guanyarà 4 punts, doncs el jugador groc guanyarà 4 punts. I així anar fent. Què passa si un està damunt de l'altre? Doncs que es comparteixen els punts a la posició. Aquest és primera posició i guanyaria 6 punts, però ells dos són segona i tercera posició alhora. Per tant, segona i tercera posició són 2 més 4, 6 punts. 6 punts dividit entre els dos, doncs 3 punts cadascú. Una última cosa, si algun jugador arriba a l'última casella, no se li pot ficar ningú a sobre. És com el salve, l'última casella és un lloc on ningú s'hi pot pujar i quedaràs primer sí o sí. Per mirar les altres recompenses, anem a veure un per un. En aquest cas vol dir que pots agafar o bé un jade o bé una fusta de la reserva, que serien aquests dos recursos, el jade i la fusta. Aquest vol dir que pots agafar un dels recursos qualsevols de la reserva, que són entre el jade i la fusta, i també tindríem el sake i les pedres. Podem agafar qualsevol d'aquests recursos. Aquí n'agafaríem 2 i aquí n'agafaríem 3 dels que volguéssim. Si anem en aquest bosc, com sempre, a la primera avançaríem el nostre fullet,
Però en la segona el que podem és escollir entre una libèl·lula i una mitama. Anem a veure què són les libèl·lules i què són les mitames. Poder agafar una libèl·lula implica agafar una d'aquestes libèl·lules d'aquí i pagar el seu cost per tenir-les. Si ens fixem, en aquestes dues d'aquí no té cap mena de cost. Simplement te l'agafaries i te'l ficaries a la teva fitxa personal. La ficaríem aquí. I hem vist que aquests són gratuïts, però aquest d'aquí el que passa és que quan tu t'emportes aquesta libèl·lula, gratuïtament t'emportes un recurs dels que tu vulguis. Pots escollir entre la fusta, el sake, el jade i la pedra. En aquest cas d'aquí, com veiem que hi ha una mà, vol dir que hem de pagar aquest recurs. I quin recurs hem de pagar? Doncs el recurs que vulguem, entre els 4 anomenats anteriorment, tant en aquest d'aquí com en aquest d'aquí. En el cas dels mitames funciona bastant semblant com les libèl·lules. Si ens emportem qualsevol d'aquests, hem de pagar el que ens demana sota. En el primer ens demana un jade, en el segon ens demana un sake, en el tercer ens demana que paguem un sake i un jade o bé un sake. En aquest exactament el mateix, i finalment aquí hem de pagar 2 sakes i a més un jade o bé un sake. Quan paguem, a més ens emportarem aquesta recompensa d'aquí sota. Veieu que són carpes daurades? Les carpes daurades són punts que es aconsegueixen automàticament. És a dir, si jo pago els recursos d'aquesta fitxa, el que faria és agafar aquesta fitxa, la col·locaria en el meu taulell personal i automàticament avançaria 5 punts, que és la recompensa que em donava per aconseguir aquella fitxa. En el moment d'aconseguir el mitama, aconseguim la recompensa, que és aquest bastó, ja explicarem després per què serveixen els bastons, i podem intentar aparellar-lo amb una libèl·lula que tinguem. En aquest cas tenim aquesta libèl·lula, doncs la podem aparellar. De què serveix aparellar? Doncs serveix per diverses coses. Una és perquè per aconseguir el benefici de la libèl·lula només l'aconseguirem quan l'aparellem amb el mitama. En aquest cas ens aconseguíem la possibilitat d'anar a comprar aquests diamants. A més, hi ha uns objectius ocults que ja explicarem més endavant que potser et permeten donar punts en el fet d'aparellar els diferents mitames. Tornant al bosc, hem vist que podíem escollir entre la libèl·lula i el mitama. Aquí exactament el mateix, però atenció, el mitama té un polze. Això vol dir que pots aconseguir un descompte al mitama. Pots pagar un recurs menys per comprar el mitama. Aquí és exactament el mateix, però el descompte el pots escollir entre la libèl·lula i el mitama, i aquí aconsegueixes tant una libèl·lula com un mitama, o sigui, les dues coses, però el descompte és només d'un dels dos objectes. Si anem en aquest bosc que hi ha al màxim de la dreta, la primera casella ja l'hem conegut, anem a la segona, que és construir un edifici. Per veure com se construeix un edifici hem d'anar al nostre panell personal. Com que és el nostre primer edifici, anem al màxim de l'esquerra, agafem la nostra fitxa, que si ens fixem desbloqueja 2 punts pel final de la partida, i hem de pagar el recurs que ens posa aquí. En aquest cas, una fusta. Doncs agafarem una fusta i la pagarem a la banca. A continuació, anem a la secció d'edificis i decidim quin edifici volem construir. Per dir un a l'atzar, agafaré aquest mateix. Per construir aquest edifici ens hem de fixar en la tipologia d'edifici que és. En aquest cas veieu que és vermell. Aleshores l'hem de ficar en un bosc que hi hagi aquest símbol. Per exemple, aquí davant tenim 2 a vermell, que és el lloc on hem ficat el dau. Però també podríem construir-ho en un altre lloc que no hi hagi el nostre dau en aquell bosc. Podríem anar a un altre mentre el símbol sigui el mateix. Ara, perquè ens interessa, ho ficarem en aquesta secció d'aquí. I la figureta que havíem enretirat la col·locarem al damunt. Per què serveix la figureta al damunt? Perquè la gent sàpiga que aquest edifici l'hem construït nosaltres. En el moment de construir l'edifici guanyarem la recompensa que tinguem aquí a la cantonada. En aquest cas ens diu que hem d'avançar 2 caselles al nostre fullet per aquest bosc. Doncs avancem 2 caselles. Si posem pel cas que algun jugador es fica en aquest bosc, que pot fer-ho perquè és un número superior o igual al que ja hi havia, en aquest cas pot decidir anar amb alguna d'aquestes habilitats aquí o també es pot anar amb alguna de les edificis que hi ha sota. Si deixés en aquest, perquè precisament té el número adequat per poder-hi entrar, perquè si tingués un 2 no podria, però amb un 3 sí que pot perquè és igual o superior, si deixés fer aquesta habilitat d'aquí, el jugador que ha entrat amb el dau aconseguiria aquest recurs d'aquí o podria fer aquesta activitat d'aquí. I el jugador que és originari de l'edifici s'emportaria aquesta recompensa, que és o un punt de victòria o bé un amulet. Ara ja sabem que això serveix per construir edificis i perquè quines utilitats tenen. En aquest cas vol dir que podem fer o bé un edifici o bé un cristall. No cal explicar els altres perquè funcionen igual que l'apartat anterior, el tema dels descomptes. Anem a mirar, doncs, el tema dels cristalls com funciona.
A la secció dels diamants podem comprar qualsevol d'aquests diamants, simplement hem de pagar el preu de sota. El primer és gratuït i els altres, doncs, pagar un recurs qualsevol. En aquest cas hem de pagar 2 recursos i estan col·locats tots els diamants a l'atzar. Hem de diferenciar 3 tipus de diamants, els grocs, els liles i els roses. Els grocs són efectes passius, els liles, ara us explicarem, però són del principi de la ronda de primavera, i els roses per quan fem servir una carta. Anem-los a mirar al nostre taulell. Si comprem una fitxa daurada, la ficarem en la primera secció i el peregrí es desperta. Quan es desperta se'n va amb la secció dels altres peregrins desperts, que és aquesta d'aquí. Això ens donarà 2 punts de victòria al final de la partida, els peixos roses o liles són punts al final de la partida, i a més, les fitxes grogues de cristall groc són efectes passius que també es van desenvolupant al llarg de la partida. En aquest cas, doncs, 2 punts de victòria cada cop que s'agafen cartes de destí. Què hagués passat si haguéssim comprat una fitxa lila? Doncs que en comptes de la groga hi hauria la lila, també es despertaria el nino, no el tornem a despertar, però això no és un efecte passiu, això només s'aplica en la fase de primavera, que ens donaria una pedra cada cop que iniciem la fase de primavera. Per últim, hi ha les fitxes de color rosa. Les roses les col·locaríem aquí, al costat d'una carta. No cal que sigui la primera columna, pot ser qualsevol de les 3 columnes. El fet de fer-ho, el peregrí es desperta, igual que amb els altres. I el fiquem a la secció de desperts. Ens donarà 2 punts de victòria pel final de la partida i a més tenim aquesta habilitat que s'aplicarà en el moment que col·loquem la carta, que el dau puja, fem l'habilitat de la carta i també podríem aconseguir el benefici d'aquest diamant, que ja explicarem què volen dir els bastons més endavant. Ara imaginem que anem en aquest bosc d'aquí, el bosc dels bastons. El primer ja sabeu, avançar les caselles dels fullets, però amb 2, 3, 4, 5 i 6 tenim possibilitat d'avançar per el nostre camí, o bé una posició, 2 posicions, 3 o 4. De quin camí parlem? Doncs parlem de 2 camins concrets. Anem a veure el primer. El primer camí el trobem a la part de dalt del taulell i seria agafar un dels nostres ninotets desperts i fer-lo avançar o bé cap a una banda o cap a l'altra, però sempre avança, mai retrocedeix. És a dir, que si el nino avança cap a aquesta posició, en cap moment pot tornar endarrere, sempre avança, el mateix cap a l'altra banda. Anem a veure les diferents normatives que tenen a l'hora de moure's. Imaginem-nos que pot moure 3 caselles i decidim fer per aquesta banda. Doncs podem fer 1, 2 i podríem pujar fins aquí dalt 3. Quan pugem, els ninos s'adormen en arribar a una de les caselles. Per exemple, en aquest cas, ha arribat aquí i automàticament s'adorm. I què aconsegueix adormir-se? Doncs aconsegueix 3 punts instantanis, que avançaríem la nostra fitxa de punts, i guanyaríem un amulet. L'amulet no ho hem explicat, però ho explicarem ara més endavant. Si algun jugador, imaginem-nos que també vol venir cap aquí, i torna a treure un 3, 1, 2, i en comptes d'avançar vol pujar, el que fa és saltar el ninotet i no compta com a moviment, és el tercer. 1, 2, 3. I també faria el mateix, s'adormiria i aconseguiria la recompensa d'aquí al costat. Què passa si t'adorms aquí als toris? Els toris són aquestes figures d'aquí. En el cas de dormir-t'hi, guanyaries 2 punts de victòria més el que posi el tori del costat. En aquest cas, doncs, 2 punts instantanis i, a més, això que vol dir que pots alliberar 2 daus. Recordem que quan ficam una carta, pujàvem un dau, doncs podríem pujar 2 daus. Per poder creuar aquest pont, ara mateix no podem passar-lo perquè hem d'haver avançat amb el nostre camí del Bitoku. Això és l'altra forma de gastar moviments, és el segon camí, però ho explicarem més endavant perquè si no costarà una miqueta d'entendre tot plegat. Per últim ens queda aquest bosc central d'aquí, que simplement ficarem el dau en qualsevol dels forats i et pots emportar-te la recompensa que hi hagi a sota, en aquest cas un amulet i un recurs. Un dau que tinguem alliberat, quan el volem col·locar en un bosc, una cosa que podem fer és augmentar el seu valor. Com l'augmentarem? Doncs en el moment que vulguem portar-lo en el bosc, gastem un amulet, per exemple, d'1, i amb aquest d'1 augmentaríem el seu valor de 2 a 3. Si ho gastem un de 2, doncs de 2 a 4, i si és un de 3, doncs li sumem 3, en aquest cas 5. L'agafaríem, ficaríem el número i el cap al bosc. Una de les accions que es pot fer a l'estiu, o sigui, la primera és fer l'ús d'una carta, el segon és ficar un dau en un bosc, la tercera és aquesta, que és passar daus d'un bosc al riu. Com podeu veure, el riu està just al davant i s'haurien passar els daus d'aquesta casella a l'alt davant. Això hi ha 4 llocs en tot el mapa. Aleshores, com es passa? Si volem passar un dau cap a l'altra banda, simplement al moment de passar-lo hem de reduir el seu valor un número. En aquest cas el 2 passa l'1,
el 3 passaria a un 2, així, i en el cas del 6 hi ha una excepció amb el 6. El 6 es converteix en 3. Això podeu veure-ho aquí baix explicat. Per què serveix això? Perquè en el moment que nosaltres hem passat aquí dalt, podem fer una d'aquestes 3 accions d'aquí. Anem-les a veure una per una. En el cas d'aquest dau que ha passat aquí, el número no importa. Pot fer qualsevol d'aquestes 3 accions. Si fem aquesta acció, el que farem és agafar la carta horitzontal, en aquest cas és aquesta d'aquí, i ens la portem a la nostra taula personal. I posaríem la carta aquí, en el camí de Bitoku. Com fem perquè aquest ninotet vagi cap aquí? Recordeu que abans havíem vist els bastons que serveixen per avançar els diferents peregrins? Doncs un moviment també pot servir perquè se'n vagi en el camí de Bitoku. Per què serveix? Perquè si avança, podrà aconseguir la recompensa que hi ha aquí sota. En aquest cas doncs, ens donen 3 punts de victòria i avançar amb el Kodama dels rius, un teu, i retrocedir 2 del teu company. A més, si aconseguim diferents personatges aquí amb els kanjis de diferents colors, podrem aconseguir punts al final de la partida. Ja ho veurem a la secció de puntuació. Recordem que els pelegrins no podien avançar pel pont si no havien fet un requeriment. Aquest requeriment és que hagis passat per damunt d'una de les cartes del camí de Bitoku, en aquest cas. I en el cas d'aquí és que hagis avançat per 2 caselles de Bitoku, que acabem de veure fa un moment. Com que hem fet aquesta habilitat, doncs el que fem és ficar-li una X, però només passa amb les seccions després de creuar el riu, les altres del joc no. Ara anem a aquesta habilitat d'aquí. Què és el que ens permet fer? Ens permet agafar aquesta carta que tenim, aquí exposada, i quedar-nos-la per posar-la amb la muntanya, la pila de descart. Aleshores, com que hem fet aquesta habilitat, el que faríem és ficar-hi una creu. En realitat, només hi ha hagut un dau que ha fet una habilitat, per tant, o ha fet aquesta o ha fet aquesta, sigui quina sigui, es taparia. I anem a l'últim apartat, que això vol dir fer 2 habilitats diferents entre les 4 que ens està proposant aquí. Anem una per una. La del Kodama és simplement moure un Kodama de qualsevol riu que hi hagi en el taulell. Per exemple, si mirem cap aquí, podria moure aquest Kodama una posició, com acabo de fer ara. Una altra opció és agafar cartes de destí. Anem a buscar les cartes de destí. Les cartes de destí el que farem és agafar-ne 2. Això són objectius a complir per al final de la partida. Si et quedes una de les cartes, has d'haver tingut aquests objectius d'aquí com a mínim. Els objectius no es comparteixen, ja entendreu què vol dir més endavant. Això, per exemple, vol dir que has de tenir 2 construccions fetes, un recurs qualsevol i una fitxa d'aquestes comprada. Si ho aconsegueixes tenir tot al final de la partida, guanyaràs 6 punts de victòria, però si no, te'n restaran 2 al final de la partida. Quan dic que no es poden repetir recursos, vol dir que si he utilitzat una fitxa que tenia comprada per fer aquesta carta, per a fer aquest, que és exactament el mateix recurs, necessitaria tenir una altra fitxa. No es pot compartir el mateix recurs per les 2 fitxes. Si t'interessa una, te la quedes i l'altra la fiques al darrere tot de la pila. Si no t'interessa cap, doncs agafes les 2, les guardes al darrere i agafes un recurs de la reserva que tu vulguis. Anem a la secció de pedres i agafem una pedra que vulguem, qualsevol. En aquest cas, agafo aquesta mateix. I la portem en el nostre taulell personal. En el taulell el que farem és ficar en un espai el més a l'esquerra possible. El primer ja el tenim ocupat de l'inici de la preparació de la partida, doncs hem de fer el següent, en aquest cas, aquest d'aquí. Hem dit que també explicaríem l'altra acció. Anem a explicar-la. L'altra acció és agafar un peregrí que tinguem despert, com aquest, i col·locar-lo al voltant d'una de les pedres que haguem col·locat. Quins són els espais? Doncs aquests que són amb una rodona negra pel voltant, a qualsevol d'ells. Jo, per exemple, el col·loco aquí al mig, perquè ens servirà per puntuar tant aquest com aquest d'aquí. I com es puntua? Doncs mireu, la pedra ens ho diu. En aquest cas, aquesta pedra ens està dient que ens donarà punts per edificis grisos i per edificis turqueses. Tots els edificis grisos i turqueses que haguem construït sumen punts. Imagineu que en total hem fet 3. Doncs són 3 punts multiplicat per la quantitat de peregrins desperts que tinguem al voltant. En aquest cas és 1, per tant, 3 per 1, 3. Però si ho tinguéssim així, serien 2 pelegrins i són 3 per 2, 6. Finalment només queda una acció a explicar, que és l'acció de passar. Si un jugador passa, els altres poden anar jugant, però si tots arriben a passar, s'acaba l'estació. I amb el canvi d'estació dona pas a una nova, que és, en aquest cas, la tardor, i movem aquí l'edifici a la tardor. La tardor simplement serveix per saber l'ordre que jugarem el següent any. Com es fa això? Primer de tot, en aquest bosc d'aquí hi haurà daus
Doncs hem de mirar qui té el dau més alt. En aquest cas és el lila. Com que el lila té el dau més alt, serà el primer, que actualment ja ho era, però bueno, el col·locaríem com a primer. El segon és el marró, perquè té el número 2, que és el segon número més alt. Doncs el ficarem en la posició segona. I els altres que no tenen dau doncs es queden tal com s'han quedat ara, amb el resultat que hi hagués anterior, que és en aquest cas tercer i quart. Un cop sabem l'ordre dels diferents jugadors, toca canviar d'estació, i de la tardor passem a l'hivern. L'hivern es tracta d'arreglar la partida per al següent any. Com ho fem? Totes aquestes cartes les traiem i les substituïm per unes de noves, agafant-les de la pila de cartes. Els daus, tothom recupera els seus daus, però sense canviar el valor, i els col·loca en el seu taulell personal. Després ho veiem com ho fem. També, el que no tocarem pas és les roques. Les roques es queden exactament iguals com estaven. No se'n fiquen de noves ni res. Les roques es queden així. En canvi, tota aquesta secció d'aquí baix l'hem de modificar. Primer de tot, tots aquests que veiem una flama els hem d'agafar i eliminar. Per tant, agafaríem tots els quadrats que tinguin flames, que són els dels extrems, i els eliminem. A continuació, en el cas de les libèl·lules, els hem de moure, si ens hi fixem, costa molt de veure, però veureu que sota hi ha com unes fletxetes, costa moltíssim de veure, i unes fletxetes que ens diu una direcció. Hem de fer que totes les fitxes es moguin cap a aquesta direcció. I els espais que quedin en buit, n'agafarem una fila nova, una carta de la pila. I això a tot arreu. En aquest cas també ens obliguen a moure cap aquí, i n'afegim de noves. A l'altra banda, amb els diamants, alerta que és cap a una banda diferent, és cap aquí, ho movem tot i n'afegim de nous. I amb els terrenys, el mateix. Ja que han caigut, ho aprofitem i els fiquem. Cada jugador recupera els daus sense haver modificat els valors que tenia i els col·loca en els espais que vulgui de la part de baix. Els daus no estan alliberats. I les cartes que havien tirat les plega i les descarta per preparar-se per la primavera. Amb això acabaríem l'any, començaríem de nou amb la primavera i la nostra fitxa de bitòcul l'avançaríem un mes. Fixeu-vos que cada cop ens queden menys anys i si algun moment arribem aquí, simplement ens dedicaríem a comptar els punts de la partida, que seguint la fitxa que tenim cada jugador de normativa general és molt fàcil saber què s'ha de puntuar i què no. Una cosa més és que a l'hivern podem fer punts descartant cartes. Com es fa això? Simplement, entre les cartes que havíem utilitzat per jugar la partida, la que hem descartat al principi de la primavera, i si n'hem aconseguit alguna al llarg de la partida, potser aconseguim tenir 5 cartes a l'hivern. Si tenim 5 cartes, en podem descartar d'una, la que vulguem, i la col·locaríem aquí dalt, perquè així ens doni punts. Per exemple, aquesta carta, la de Nezumi, el fet de descartar-la ens dona 3 punts de victòria. Doncs podem ficar aquí, i ara sí, plegar-ho tot per preparar-nos per la primavera. Un cop hem fet els 4 anys i ja estem a l'hivern, passaríem a l'última fase. El Gran Esperit avança fins a l'última casella. Anem a veure què és el que comporta aquesta última casella. És puntuació, però abans una coseta més. Abans de comptar la puntuació, el primer que farem és recollir els fruits. En aquest cas ens dona una pedra i ens dona una fusta, doncs ho agafaríem. I ara sí, anem a comptar punts. La primera cosa que valorarem és les posicions. Qui sigui primer guanya 3 punts de victòria, com ens ho posa aquí. 3 punts de victòria. En aquest cas el lila és el primer. També guanyem punts per als diferents tipus de bitòculs que haguem ficat. En aquest cas només són 3 diferents, perquè aquests 2 estan repetits i aquests 2 estan repetits. I tenim el verd, el taronja i el groc. Són 3, i si mirem la nostra taula veiem que amb 3 bitòculs diferents són 4 punts de victòria. Un altre element a tenir en compte per la puntuació són els 5 diferents llacs que hi hagin. En aquest cas veiem que el lila queda primer, per tant guanya 6 punts, el turquès ha quedat segon, per tant guanya 4 punts, i el groc ha quedat tercer, per tant guanya 2 punts. El marró no s'emporta punts en aquest cas. Així amb tots els llacs. Un altre element a puntuar és una miqueta estrany, d'acord? El que hem de fer és sumar el valor dels 3 daus que tinguem, en aquest cas 1 més 1 més 3, que són 5, i sumar-li també tots els recursos que tinguem. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Doncs aquest resultat total hem de dividir-lo per 4. 12 dividit entre 4 són 3. 3 puntets que tindríem. Un altre element a puntuar són les cartes de visió, si hem complert els objectius. Si hem complert aquesta carta, doncs ens en portarem 6 punts de victòria. Si no l'hem complert, ens en restaran 2, com posa aquí al costat.
igual amb l'altre. És anar sumant i restant tots els objectius que hem complert. Un altre element a puntuar són les roques Iwakura, que són aquestes d'aquí, que ens demanen uns objectius a fer i se'ns multiplicarà per la quantitat de peregrins després que tinguem al voltant. Si, per exemple, en aquest cas ens demana temples, hem fet 3 temples, 3 per 2 que estan en consonància, 3 per 2, 6 puntets. I finalment comptarem totes les carpes morades que tinguem desbloquejades en el taulell. En aquest cas tenim les dels recursos d'aquí dalt, que ens posa 2, doncs 2 i 2, 4, aquestes també d'aquí, 2 més. En les construccions, doncs a sobre també en tenim, en aquest cas hi ha 2 puntets més, i en el cas dels pelegrins i les roques, doncs, si hi ha una carpa entre pelegrí i roca, ens emportem aquest punt. En aquest cas n'hi ha un aquí i un altre aquí. Aquestes que estan aquí no comptaríem perquè ens faltarien els pelegrins al costat. Ara només ens falta comptar i veure qui té més punts. I quin és el gran premi? Doncs, a part de guanyar, que seràs el gran esperit del bosc, un gran honor. Llavors, no sé qui serà, però qui ho sigui ja el podeu felicitar i aplaudir-lo. Dit això, dir-vos que si ens doneu un like en el vídeo, un compartir, si això ho esteu veient a través de xarxes socials també, retuitejar, cors, totes aquestes coses, us ho agrairem moltíssim i ens donen molt suport per poder continuar fent contingut en català a totes les plataformes possibles. I res més, us deixem amb aquest vídeo amb recomanacions d'altres i si ens voleu seguir, doncs ja sabeu, aquí baix hi ha un botonet molt xulo. Moltes gràcies i fins la propera.